Roger, no tens ni 30 anys i ets militant d'Unió. Com pot ser si Unió és un partit carca i antic? Carca i antic? Bueno, això ho dius tu. Ni carca ni antic. Primer, ens diuen carca perquè els interessa vendre una imatge que no és, però si tu vas a un míting d'Unió i coneixes a la gent d'Unió, veuràs que de carca res. I antic, per què ho diuen? Perquè no són partidaris de fer desobediències civils i d'aquestes coses? Doncs jo crec que, sincerament, això és més aviat la modernitat i l'antic és precisament tot l'altre, no? Per tant, els tòpics dels que eren els rivals, serà que els hi fem nosa, però ens sap greu, aquí estem, amb modernitat i mirant cap al futur. Doncs mira, fem una cosa, el dia que vulguis, t'acostes a Unió, vens a un acte, coneixes a la gent i després em tornes a dir si això d'antic i carca és veritat o no és veritat. Doncs ho faré, Roger. Perfecte. Unió, la força del seny.